L'Assemblea General de les Nacions Unides va decidir declarar l'11 de desembre com a Dia Internacional de les Muntanyes, amb l'objectiu de crear consciència a la població sobre la importància que tenen les muntanyes per a la vida. En commemoració d'aquest Dia Internacional, acomiadem l'informatiu amb imatges de les muntanyes de la comarca d'Osona.